distret, és una activitat diferent, és relacionar-se amb la gent. Han de tenir l'oportunitat de seguir creixent, de seguir fent... Són gent que tenen moltes ganes de fer coses, que avui en dia tenir una edat tampoc no vol dir ser gran, i l'espai dona aquesta oportunitat, i penso que és una molt bona iniciativa, i que duri molts anys, vaja. Molt familiar, la gent són molt agradables, tothom, i a més les monitores tenen una paciència d'àngel. Elles sí que són àngels. Ma mare està a l'espai des d'allà fa uns anyets. Tenir una vida activa li aporta molt, i més a ella, que és molt, molt moguda, si la tinguéssim parada malament. A mi m'agrada molt, me trobo molt a gust, fan unes activitats que m'agraden molt, i bueno, me trobo molt a gust, és molt amen, el que fan molt amen, i molt contenta. Després d'aquest màster em vaig quedar a viure als Estats Units, vaig fer un doctorat, després vaig anar a viure a Espanya bastant temps i finalment vaig tornar a Andorra, doncs ja farà aviat 18 anys. La beca em va finançar un màster especialitzat en túnels i obra subterrània, promogut per l'INSA de Lyon i l'École Nationale des Travaux Publics de l'État, que són dos grans escoles d'enginyeria franceses amb, bueno, una reputació històrica en el món d'aquesta disciplina. Una altra cosa molt important és també agrair a la Fundació Crèdit Andorrà, doncs, que doni l'oportunitat als joves del país, que puguin, els joves amb talent sobretot, que puguin continuar formant-se. O sigui que per nosaltres ha sigut, doncs, tot això, un orgull, una tranquil·litat, un agrair